20 euros a la 1, a les 2 i 25 a les 3. A veure, celebrem Sant Isidre perquè és així on va sorgir la comparsa fa quasi 50 anys, l'any 71, 1971. Hi havia un llaurador de professió que tenia interès en que fera una comparsa, es va animar i en setembre de festes de Mauri Cristians ja estava la comparsa a muntar i des d'aquest any fins ara. Normalment la festa la portava el grup de ramaders i llauradors del poble. Hi havia una associació, aquesta va desaparèixer i va ser quan la comparsa es va fer càrrec de la festa. La festa es fa des que es va fer una ermita en l'any 54, 1954, però va deixar de fer-se la festa després, 50 anys després, i la comparsa la va replegar. El que fem és, en un cap de setmana, vindre a veure el sant, a celebrar la festa dels llauradors, i la comparsa, com a novetat, ha plantejat cada any fer coses diferents. El més típic és el concurs de paelles, que enguany és el 20 anys que els fem també, la subhasta que estem escoltant en aquests moments, i per l'esperar una ambaixada humorística molt divertida. Som més gossos que xacals, perquè vas per l'horta i està tot ple de cenars. I el que fan els tractors, arrastrades i montons, i ni canen així de l'horta i ja verdequen el citró. Quin pla de desarrollo, senyores, més afamat, ja val més l'agricultura que mos va la propietat. Que lladres tu, vejestorio, analfabeta perdut. Totes enveja que tens, que veus que els teus descendents tots viuen millor que tu. Ale!